Les Armand Ford feien bicicletes. Abans de la guerra, això. Hi havia torren revolves, llavors hi havia una altra màquina que feia els raids. I bé, anàvem fent totes les peces de les bicicletes. Les bicicletes en deien Armand Ford. Era Can Quintana. Feia tot el tros de Sant Isidro fins al carrer de darrere, que ara és Prat de la Riba, em sembla, oi? I llavors, quan es va... hi va haver la guerra, la van incautar i van fer material de guerra. Feien bombes de... bueno, feien... rectificaven les bombes dels morters. 39, llavors, quan va tornar a agafar en Quintana, la va traslladar a Barcelona, allà al Poble Nou. I al cap d'uns anys va anar per terra. Els treballadors, molts, van haver d'anar a la guerra. I llavors hi van haver dones que van anar a treballar a la fàbrica. Jo tenia un oncle i va haver d'anar a la guerra cap a Teruel. Treballava, sempre va treballar allà. I llavors, quan van anar a Barcelona, també se'n va anar a Barcelona. Clar, jo molta cosa... he de contar que jo tenia 7 anys, eh? El senyor Quintana... havien vingut aquí. Sí, sí. I llavors, a sota, baix al torrent del que és ara el passeig, cap al dret de tros més amunt de la Sant Fort, hi havia una fàbrica que en deien a Can Broc, que era de tacos de goma. I a sota van fer-hi un refugi. Tenia dues boques i per si passava matrallar o alguna cosa, ficaven allà sota, cap allà sota. I a la nit, recordo que érem a casa amb l'avi, aquí al carrer de Prim, Can Jacó, que sí. Diuen. Hi havia l'era, i allà a les 9 o les 10 de la nit vam sentir els avions, clar, anaven a bombardejar a Barcelona i els sentíem. I, coi, aquests venen cap aquí, eh? I com van ser aquí sobre, van tirar bombes que van caure allà a la bòbila, unes altres van caure allà a l'altre cantó del polígono i una altra allà al Rierot de Vallromanes. El meu avi, que sembla que el vegi allà al mig de l'era, cridant i... bueno,